dentro vídeo. Segon dia a Roma, avui hem anat al Coliseu, hem anat també al Forn Romà. Cositas, se'ns ha posat a ploure a muerte. Que et molla, tot moll. Encara se m'està secant perquè no hi ha manera que se sequi, perquè han quedat com ànecs. Se'ns ha posat com 2 hores a ploure. Hem decidit anar a dinar a un lloc i quan m'he anat a aixecar l'Albert se no fotia de mi perquè hi havia una bassa just on jo seia. Perquè a més hem dit la gent que exagerada, que comprava capelines i paraigües i nosaltres pues comptar el que plourà, les sates semipermeables, no m'entra aigua, que va com un cony d'ànec, que ens hem hagut d'anar a canviar igualment. Sí. Quasi que al final no podré ni gravar el vídeo. Això, que hem quedat negats, ens hem hagut d'anar a canviar a l'hotel. Després hem aprofitat perquè teníem l'entrada al Coliseu i a l'entrada al Coliseu t'entra també que te'n vagis a veure el fòrum romà. Total, hi hem anat a les 3, més o menys. Hem aprofitat aquesta hora al migdia, no hi havia gaire cua, però feines ens pensàvem que hauríem de fer 1 hora i mitja perquè el primer cop que hi hem anat al matí, quan plovia, hi havia moltíssima cua i hem anat allà pensant que estaríem hores fent cua i no, en 10 minuts ja érem dins. Hem estat caminant per allà, hem estat veient la gent com es treia les sabates i intentava descansar una mica. Hem estat voltant per allà una estona, després hem vingut cap aquí al centre a menjar un gelat i res, ja estem aquí sopant, m'he fotut de lloros a la dutxa, he patinat just després de pensar no sé per què posen timbres aquí a la banyera, si és supercomplicat caure. I res, tinc una mica de mal a l'espatlla, però como si nada, fresca como una lechuga. Ale, porteu-vos bé, mañana más.